Comencem caminant. Set, vuit. Camino, camino, kick, pas enrere, kick, pas enrere, taló, hook. Pas, lock. Pas, giro, hook. Pas, lock. Pas, stomp up. Kick, vol creuer. Marco la punta, taló, esquerra, taló, dreta. Jazz, boxamo, quart, stomp. Kick, giro, hook. Rock, step. Punta, pas, punta, hook. Pas, mitja, volta, hook. Pas, lock. Pas, hook. Rock, step. Rock, girem. Rock, davant. Rock, darrere. B, baixa, en lloc. El kickball, stomp. Obrim, tanquem. Pas, giro, pas, giro. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 7, 8, camino, camino, kick, baixo, taló, amunt, pas, lock, pas, giro, hook, pas, lock, pas, estomac, kick, vol creuer, pas, marco, punta, taló, baixem, taló, baixem, el jazz, boxant, quan piquem, kick, giro, hook, rock, step, punta, davant, punta, hook, pas, mitja, volta, hook, pas, lock, pas, amb hook, rock, darrere, rock, i giro, rock, davant, rock, darrere, davant, davant, darrere, el kickball, stomp, obrim, tanquem, pas, mitja, pas, mitja. 7, 8, i pas, pas, kick, baixo, taló, amunt, pas, lock, pas, giro, hook, pas, lock, pas, stomp, kickball, creuem, pas, punta, taló, baixem, taló, baixem. El jazz, boxant amb el quart. El kick, giro, hook, rock, step. Punta, davant, punta, hook. Volta i mig, hook. Pas, lock, pas, hook. Rock, step, rock. El kick, davant i darrere. B, baixa, kick, on stop. Amb la dreta, pico i pas. Giro, començo, camino, camino, kick, pas, taló, amunt. Pas, lock, pas, giro, hook. Pas, lock, pas, stop. Quin vol creuem, pas, punta, taló, baixem, taló. El jazz, boxa amb el quart. Aquí girem, rock, step, punta i punta, hook. Pas, mitja, volta, hook, pas, lock, pas, hook, rock, step, rock, i giro, rock, davant, rock, darrere, davant, davant, darrere, i quin vol stomp, fil, fan, pas, giro, comença a dir el ball. El tac són 8 passes. Després de la primera paret, o sigui que ens passarà mirant en allà, ho expliquem ja perquè és fàcil, mirant a les 6, són 8 passes. Hem de fer un taló de cada, dreta i esquerra, o sigui, taló dret al lloc, taló esquerra i al lloc. I ara marquem una altra vegada el taló dret davant, pujo amb hook amb la dreta davant, torno a marcar el taló i ara acabo amb un flick amb una amb la dreta. I s'ha acabat el tac, és de 8 passes, sí? Comptem-lo. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Des d'aquí puc començar la segona paret. 7, 8, i pas, pas, kick, pas, kick, pas, taló, amunt, pas, lock, pas, giro, pas, lock, pas, el kickball, pas, sí, taló i taló. El jazz, boxa amb el quart, el kick, hook, rock, i punta, i punta, hook, pas, giro, s'encenen amb hook, pas, lock, pas, el rock, girem, rock, davant, rock, darrere, ve baixa, kickball, stomp, kickball, stomp, obrim, tanquem, pas, giro, tac, taló, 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 amunt, taló, flip, començo, segona. El primer, que és a la tercera paret,
El comencem aquí i és el més curt, és fins a les 16 passes. Les 16 passes és quan hem fet el hook a mitja volta, el pas, lock, pas i stomp, aquí és 16. L'stomp hem dit que era up, perquè ens serviria per fer el kickball que veuem. Doncs aquí ja no continuo el ball, sinó que torno a començar. Sí? Tercera paret. 7, 8, i pas, pas, kick, pas, kick, pas, taló i amunt, pas, lock, pas, giro, pas, lock, pas, stomp, restart, camino, camino, kick, baixo, sí? Són 16, ho veu? 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, restart, quarta paret. Aquesta quarta paret també té restart, però és en el temps 40. El temps 40 és el de la volta i mitja, aquella que acabem amb hook. L'hem de modificar, perquè si no acabaríem a l'altra paret. D'acord? Ho explico aquí. Quan hem fet aquest trosset que arribem fins aquí, ens tocaria fer la volta i mitja que acabem allà. Doncs aquí, després d'aquest hook, és més fàcil, i fem una volta militar. O sigui que al principi de la volta, la mitja, la fem igual, però ara en comptes d'avançar la volta sencera, torno a fer pas mitja, o sigui, pas mitja volta. I ja tinc el pes a l'esquerra per poder tornar a començar el ball. 7 i 8, i pas, pas, kick, pas, kick, pas, taló i amunt, pas, lock, pas, giro, pas, lock, pas, costat, kick, contraguem, pas, punta, taló, baixo, jasco, quarta volta, aquí, hook, rock, step, punta, pas, punta, hook, pas, giro, pas, giro. O sigui que ens toca aquí, i aquí des d'aquí tornaríem a començar. La paret 6 la comencem mirant allà i el restart el farem allà, perquè hem de fer també una modificació. Bé, quan estiguem fent el kick, el hook i el rock step, doncs en comptes de fer el rock step ja no el fem, farem el kick aquí, farem el kick, giro amb hook, i en comptes de fer rock step faig un stomp i un hold. I puc tornar a començar el ball mirant a les 12. 7, 8, i pas, pas, kick, pas, kick, pas, taló, amunt, pas, lock, pas, giro, pas, lock, pas, el kick, el veuem, pas, punta, taló, un quart, taló, el jazz box, i atenció, el kick, i és on, hold, començo la següent paret. 7, 8, i pas, pas, kick, pas, kick, pas, taló, amunt, pas, lock, pas, hook, pas, lock, pas, el kick, el veuem, pas, punta, taló, quart, taló, el jazz, posàvem el quart, el kick, girem, rock, step, punta, i atenció, volta militar, pas, giro, pas, giro, i començo el ball caminant cap a les 6. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, començo el ball de nou. La comencem aquí i és el trosset que ens tocarà fer el kick i el hook a mitja volta. Doncs aquí és el que modificarem. Fem el ball fins abans de fer el kick, o sigui, fins al jazz box. 7 i 8, i pas, pas, kick, pas, kick, pas, taló, amunt, pas, lock, pas, giro, pas, lock, pas, el kick, el veuem, pas, puta quart, taló, i taló, el jazz box. Aquí, importantíssim, havíem dit, ja era important fer l'stomp. Aquí encara més, perquè sobre aquest stomp deixo tot el pes i hauré de pivotar una volta sencera cap a la nostra esquerra, o sigui que aquí sí que faig l'intenció de fer el kick, però ja em serveix, que ja estic fent el jazz box 2, 3, 6, per pivotar volta sencera i fer el rock step darrere, baixo la dreta i un stomp davant. Hot water, vol dir mànega d'aigua, el nom de la cançó. Pass, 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 pass
caló, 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 amor, caló, flip, camino, dos, kick, kick, caló, amor, fast, love, fast, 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 kick, rock, fast, caló, caló, jazz, bass, squat, kick, hook, rock, pull, stand, look, pull, bone, down, pull, fast, rock, jazz, rock, each in air, drop, la cadera, the rasgo, equal stomp, Atenció, volta militar, pas, giro, començo, pas, pas, kick, kick, taló i amunt, pas, lloc, pas, pas, lloc, pas, kick, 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 pas, Thank you.